Hola a tots i benvinguts a aquest tercer vídeo del meu videoblog. Avui parlaré d'un tema que serà controvertit, potser alguns espantaran com aquest cuc, altres no tant, però com a mínim jo intento generar un debat i posar uns criteris de discussió. Parlaré de la prostitució i com veieu aquí a la descripció del vídeo us he posat uns enllaços, un d'un article que ja vaig escriure fa un temps i dos, un programa a TV3 de la gent normal que parlava de prostitució per voluntat pròpia. Jo em basaré en aquest vídeo, tot i que no és obligatori que el vegeu per poder entendre el que jo diré, perquè es pot entendre per si mateix. Però bé, començant el tema. Per començar partim del títol mateix d'aquest programa, que era prostitució per voluntat pròpia. Vegem què és la prostitució i vegem què és la voluntat pròpia. La prostitució, tothom sap què és obvi, però com tot element social, com tot fenomen social, té unes implicacions, pot ser bo, pot ser dolent. Hi ha gent que ho justifica i diu que, després ho veurem, que parteix del criteri abstracte i general de la llibertat, que les dones facin el que vulguin, també és el seu cos, i que facin el que vulguin amb el seu cos. Fins i tot certs feministes ho diuen això, però no em sembla correcte. Jo parteixo d'un criteri totalment diferent, i és que la prostitució és una forma de violència contra les dones, i per tant no és socialment desitjable i s'ha d'abolir. Jo parteixo d'aquí. Tenint en compte això, ni a veure què vol dir per voluntat pròpia. Bé, potser si a algú se li pregunta què és la llibertat, et dirà poder escollir i fer el que jo vulgui. En realitat no, aquest és un criteri liberal que ha quallat completament, però la llibertat no és escollir i fer el que tu vulguis en qualsevol moment. Per què? Perquè no s'escull mai en el buit. Sempre s'escull en unes condicions socials i sempre hi ha una pressió que et porta a prendre unes decisions o prendre les altres. Hem d'entendre la llibertat, per tant, com davant del ventall de totes les possibilitats, sí? Realment no estàs en una situació de debilitat, en el sentit que la pressió et condiciona per prendre una decisió, sinó que realment pots agafar el que tu més prefereixes. Vegem amb un exemple. Al mateix programa, cap al minut 8, hi ha una dona que diu, quan se li diu que es pot ser prostituta per necessitat econòmica, pels diners, diu, home, jo també em vaig fer periodista per necessitat econòmica. Sí, molt bé, però és que hi ha dues diferències, o hi ha dues coses a tenir en compte. Una, no és el mateix vendre el teu cos sexualment als homes, que és el que fan les putes, en canvi els periodistes això no ho fan. O sigui, la situació no és la mateixa. I segona cosa, això demostra que efectivament hi ha un condicionament. Si tu vas decidir ser periodista per necessitat econòmica i ser puta per necessitat econòmica, vol dir que vas prendre la teva decisió en base a un context. Que ho vas fer bé i que a més a més t'agrada, estupendo. Però, i si haguessis tingut al darrere, posem per cas, una renda bàsica que t'hagués permès prendre una altra decisió i només ser periodista i seguir aquesta carrera, per exemple, doncs això vol dir que no és una decisió completament lliure. S'entén? Això, òbviament, partint d'aquelles, no estic parlant de les que estiguin explotades i dins de l'esclavatge de dones i tot això, i de les màfies. Òbviament això s'ha de perseguir completament. Estic parlant d'aquelles que realment diuen ser lliures, sí? Però com podem possibilitar, com podem permetre que socialment realment hi hagi dones que, si ho desitgen, en tots els casos, en totes les opcions possibles, siguin prostitutes? Doncs molt fàcil. Primer de tot s'ha d'intentar abolir. Què vol dir això? Que s'ha de perseguir el qui faci les màfies, s'ha de perseguir els proxenetes, s'han de perseguir els clients que compren el cos d'una dona per tenir ells gust sexual. Perquè això no és... Clar, en el programa també ho deia, ara m'ha vingut la idea. En el programa hi havia una noia que també ho deia. És una qüestió de llibertat sexual. No, no és una qüestió de llibertat sexual. Si fos una qüestió de llibertat sexual es basaria estrictament en el criteri sexual. El problema és que hi ha diners de per mig. Per tant, no és una qüestió de llibertat sexual. Una qüestió de llibertat sexual és el que feien els hippies als anys 70 i 60. Però allò no. Allò és una qüestió comercial. Sí? Per tant, això ens condicionarà. És una relació mitjançada. I no ens hem de confondre. Sí? Per tant, deia, primer de tot hem de perseguir les màfies, segon de tot i molt important, hem de donar el màxim de condicions, el màxim de possibilitats, el màxim de polítiques d'igualtat a les dones perquè no es vegin abocades a exercir la prostitució encara que ho decideixin. Polítiques d'igualtat absoluta. Que a una dona se li pugui dir, mira, jo tens una renda bàsica, et pago els estudis, et pago no sé què, et pago no sé què. Pagant-te tot això, desitjaràs ser puta tot i així? Si et diu que sí, vale, doncs potser sí que aquella ho vol ser completament. Si et diu que no, vol dir que havia pres la decisió perquè no tenia cap més remei que prendre aquella decisió. Sí? Llavors el que hem de fer és intentar que no sigui una cosa generalitzada. I la tercera cosa, i més important i que genera controvèrsia, és que efectivament sempre hi haurà prostitutes, sempre hi haurà prostitució, i un cop s'ha generat la igualtat social, que vas en el cas de Suècia, que ha donat a terme polítiques d'aquesta mena, tot i així hi haurà dones que voldran ser prostitutes. Llavors, allò que quedi s'ha de legalitzar. Realment sí, un cop, torno a dir, un cop
s'ha fet la igualtat, s'ha perseguit les màfies i només es deixen aquelles dones que en totes circumstàncies positives volen exercir aquesta professió igual com volen exercir ser mestres o ser periodistes o ser que sigui. Però quan es legalitzi en aquest cas no ha de ser com a negoci privat. Jo defenso que la prostitució, un cop tot aquest procés, s'ha de legalitzar com un servei públic. I bé, bàsicament tot això és el que volia dir sobre el tema.